Hola, bona vesprada. Avui us presentem un vídeo amb una simulació sobre els exàmens de la Junta, sobre la part oral dels exàmens de la Junta. Esperem que us pugui servir d'ajuda. Volem agrair en primer lloc tant a Editorial Bromera, que ens ha permès utilitzar un dels seus llibres, com a Pasqual Alapont, que també ens ha donat el seu permís. Moltes gràcies a tots dos. A més, comptem amb la participació estel·lar de la nostra companya Montiel Montón. Moltes gràcies a tots. Comencem. Hola, bon dia. Bon dia. Sentes, per favor, de mi. Ui, també. Gràcies. D'acord, quina lectura ha triat? D'acord, doncs comencem com vulgui, per favor. Viatge a Palma, mitjan vesprada. Començament traumàtic. Ens hem deixat Mariona al port de Dénia. Des de la coberta tothom la saludava. Fins i tot una parella de jubilats holandesos li ha tirat confetis, mentre ella corria per l'andana i feia saltironeig la mar de graciosos. Sembla que la seva intenció era arribar al vaixell d'un bot, però ni un cangur hauria traspassat el centenar de metres que ens separaven ja del moll. Sergi, tot rient, li ha suggerit que es tirara a l'aigua, que ja miraríem d'empomar-la, i Carme, una de les mestres que ens acompanya, coneguda també amb el malnom de sintagma nominal, li ha pegat una bescollada. L'altre mestre, Antoni Sant Demetrio, de matemàtiques, àlies, digueu-me Toni, xicots, sóc un dels vostres, se n'ha anat a parlar amb el capità. Volia que el vaixell fera mitja volta i que tornara a per la nostra companya, però l'han fet fora del pont de mala manera. Helena, llavors, ha tingut una crisi nerviosa i se n'ha anat amb Tere i amb Lola pernil de Jabugo cap a l'interior del vaixell. Quines ganes de fer el numeret que té, ha dit Clàudia, i després, amb un somriure irònic i un gest desdig, com si cridara gallines, ens ha etzibat a la tropa. Vinga, que perdeu el cul. Què feu, que no aneu darrere d'elles, mascles en zel? I torqueu-vos la bava, ninots! Què opina vostè sobre la lectura que acaba d'escollir? Coneix alguna persona que hagi viscut una situació semblant? Disculpe, no l'he entès. Pot explicar-ho d'una altra manera, per favor? Val. I vostè, com haguera actuat, vostè, davant d'aquesta situació? Bé, jo crec que ja tenim suficients elements per avaluar-lo. Moltes gràcies. Pot continuar. Gràcies, sí. La prova escrita, gràcies. Sí, això sobre de nosaltres. Sí, gràcies. Adeu. No ho sé, nosaltres no li podem donar cap indicació sobre el resultat d'esta part. Em pensa que en un mes eixirà la nota global. Gràcies. Bon dia, adeu. Bé, espero que us hagi agradat aquesta primera versió de simulació de l'examen oral. Aviat prepararem una versió llarga amb algun consellet i alguna coseta més. Gràcies.